Hola, nenes i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo torno a ser aquí a la llibreria Ona, en aquest raconet. Com esteu? Quina il·lusió! Sabeu què passa? Que els últims 2 vídeos que veu veure, en realitat els vaig gravar tots el mateix dia i per tant he estat com un mes sense venir aquí. No s'ha de fer això, perquè jo ja m'ho noto que no estic bé. S'ha de mantenir una mica la cosa aquesta d'anar venint sovint, perquè és que si no et despistes, nois i noies, i treballar és importantíssim per no acabar fent el mec més del compte. Llavors he de venir més sovint i gravar-ho també més en l'actualitat, no? Perquè després és veritat que jo crec que vosaltres ho percebeu quan són vídeos que en realitat fa 15 dies que estan gravats. Aquest, en canvi, l'estic gravant un dimecres i s'emetrà el diumenge. Hi ha el factor actualitat, el factor frescor, el factor que res ha passat de moda encara, perquè tot és... Bueno, podria passar alguna cosa de moda perquè, evidentment, en 3 dies actualment les coses es poden desfer. Però, en principi, es respira més actualitat. El que m'agradaria potser és estar una mica més aquí, no? Més al mig. Molt bé, boníssima, preciosa. A veure, lectures, nois i noies. Primera cosa que m'agradaria comentar-vos és que em vull arrencar el cervell així, ¿vale? Deixar-lo aquí, que faci ell i jo estar tranquil·la, perquè estic ja una mica cansada. El maig per mi sempre és un mes bastant dur, o sigui, és com el mes aquest de dir no veig la llum al final del túnel, en plan comença la calor, comença l'estiu, però no comencen les coses bones de la calor ni de l'estiu, que és estar tranquil·la a te puta casa, no? Llavors, realment em desespero una mica més aquest any. Jo és veritat que no faré gaires vacances, llavors la idea aquesta de... O sigui, literalment no hi ha llum al final del túnel, perquè no hi ha allò de dir, no, perquè quan arribi aquesta setmana ja descansaré. No, això no passarà. Llavors és veritat que m'esgota molt mentalment i que he de fer un gran esforç com per no deprimir-me molt, però bé, estic contenta, vull dir que m'encanta la meva feina i no em puc queixar de res, però sí que és veritat que de tant en tant tinc aquests moments de dir, em vull morir perquè tinc molta feina. A la uni m'estan posant moltíssimes lectures. En resum, el que vull dir és que estic en uns d'aquells dies que realment temps lliure de dir, ara tinc temps lliure, vaig a centrar-me en mi, en tinc poc, perquè la prioritat és la feina a la universitat i quedar amb la gent que m'estimo, que per això és la gent que m'estimo i m'agradaria seguir podent tenir amics al meu voltant, no? Llavors, les hores del dia que queden lliures les he d'aprofitar per fer feina. No puc, m'explico? Vull dir, no tinc hores de dir, mira, doncs ara no he quedat amb ningú, no tinc feina de la uni, tampoc tinc feina. Mira que bé, saps què puc fer? Vaig a llegir tranquil·lament durant 2 hores al sofà de casa meva. Això no pot passar aquests dies, ¿vale? No passarà. Però, tot i així, és veritat que he anat llegint una miqueta. A més, justament ha coincidit que amb lectures que m'han agradat bastant i que m'han enganxat també bastant. Però ja us aviso que són només 3 lecturetes, que són llibres molt primets, que un me'l vaig llegir fa ja molt de temps, però aprofitant que és una novetat en parlarem, i res, és igual. O sigui, la cosa és que la gràcia també d'aquests vídeos d'Ona Llibres és que és el meu dietari lector i també és interessant quan no llegeixo senzillament dir, mira, nois, doncs ara no s'està llegint, o sigui, és que no passa res, és que tot no es pot, m'explico, i si estic treballant 55.000 hores al dia i la universitat i tal, doncs normal que quan arribi a casa, després d'haver llegit durant 4 hores un text sobre la Renaixença, no vulgui posar-me a llegir Irene Solà, i ja està, no passa res. Jo suposo que vosaltres ho entendreu perquè us caic bé, imagino, si esteu veient aquest vídeo, o potser m'ho dieu profundament, però no m'ho digueu mai perquè em sabria molt de greu. M'estic perdent, però per moments. Lectures que he fet aquest mes de maig, coses que he estat llegint. La primera cosa és una novetat de Petits Plaers. Petits Plaers és la col·lecció ideal per aquesta mena de moments, no? Com molt estressants de la teva vida, entre tasca i tasca, entre projecte i projecte, et llegeixes un llibre molt finet que et llegeixes com un pamflet i altra cosa, perquè realment mantenir la lectura d'un llibre molt gruixut, que et porti molta energia, seguir-lo, és que és una absurditat, perquè és que si ja tens molta feina a la teva vida real, però no ho faràs pas. Llavors ens cal alguna cosa fresqueta, alguna cosa que realment et treguis de sobre ràpid, no? I en aquest sentit, Petits Plaers sempre triomfa. Llavors vull parlar-ne de 2. Primer vull parlar de Ara no miris, que és un petit plaer que va sortir fa molt poquet, que a mi m'ha agradat molt. És molt, molt, molt finet i va sobre l'escriptora és una senyora que crec que és bastant guai. Us recomano molt que escolteu el suplement el diumenge a les 11. La Marina Porres sempre fa una secció de llibres. Llavors sempre, per saber jo si un llibre val la pena o no, per mi moltes vegades és important que hagi passat el filtre Marina Porres. En plan, si ja no ha passat el filtre Marina Porres, jo ja moltes vegades ni em plantejo la seva lectura, no? Llavors realment escoltar el suplement a les 11 els diumenges
diumenges que la Marina fa aquesta secció em va molt bé, i fa un parell de setmanes em va fer un sobre l'atenció, no? I parlava d'aquest llibre, d'aquesta senyora, i explicava també una mica més com tota la vida d'aquesta senyora, perquè jo el llibre del Petits Plaers ja me l'havien enviat i ja me l'havia llegit, però no havia investigat l'escriptora, que ara et busco com es diu, Daphne du Maurier, una senyora francesa fantàstica que ha escrit bastantes més coses. Es veu. Jo us dic que jo només me n'he llegit aquest. Si teniu ganes com de saber alguna coseta més, ja podeu escoltar el suplement de la Marina, i si us animeu, doncs llegiu més coses. El que sí que és veritat és que aquest m'ha agradat molt, i com bé diu la Marina, construeix molt bé com tota la tensió. A mi, que sóc un tipus de persona que, o sigui, sort que és curtet, saps? Perquè realment a mi, si això m'ho fas durant tot el llibre, em puc tensar fort, perquè a mi no m'agraden aquestes coses. Jo sóc un tipus de persona que necessito un spoiler, realment, per aguantar tanta tensió. No puc amb la cosa aquesta de no saber com acabaran les coses, saps? Perquè és que pateixo molt. Llavors, realment és un llibre que, depèn de com sigueu, potser necessiteu un spoiler. El bo és que és tan curtet que ja a la que comences a patir ja te l'acabes i ja resols tots els misteris que hi hagi, no? Bàsicament va sobre dos senyors, un home i una dona, que es mor la seva filla petita i se'n van a Venècia com per desconnectar i per tenir com el moment aquest de dol, etc. I allà comencen a passar coses estranyes. És un llibre guai, com sempre, la línia de Petits Plaers entra molt bé, vull dir que si esteu també com jo en època d'exàmens, que jo imagino que molta gent estarà amb selectivitats, etc. De fet, jo us recomano que si esteu en èpoques d'exàmens us forceu a tenir moments de desconnexió de tot el que és el temari que esteu estudiant, no? Perquè a vegades sí que entrem molt a la cosa aquesta de dir no, perquè com que tinc exàmens i tota aquesta setmana tal, només faré això, i abans d'anar a dormir, en comptes de llegir el llibre que seguiré repassant els apunts. No, jo crec que realment arriba un punt que si ja aneu, evidentment, si no ho estudiat en tots els dies, el dia abans feu el favor de mirar-vos-ho, però si no, sí que és veritat que penso que és una bona manera després per anar més fresca a l'examen també és llegir coses que no tinguin a veure amb això, distreure's una mica, no? De diferents maneres, i crec que llegir és una bona manera perquè en el fons estàs exercitant una mica el coco, que veig que ens fa falta perquè estem fatal de comprensió lectora en aquest país, o sigui que feu el favor de llegir, sisplau, perquè és que això és desesperant. Però en canvi desconnectes una mica del temari, no? Després, una altra novetat de Petits Plaers és novel·la d'escacs de Stefan Zweig, que ja n'hem parlat alguna vegada aquí. És un de les primeres novel·letes curtetes que jo vaig llegir de Stefan Zweig ja fa bastant, quan em va començar a agradar bastant aquest senyor. Jo crec que s'ha de llegir, en plan, és un clàssic, i de fet, petit storytelling de quan em va arribar aquest llibre a la ràdio, i justament estava amb l'Arnau, que és el community manager d'un altre programa de la ràdio, i ell ho va veure i és com que es va interessar pel llibre, i li vaig dir, mira, aquest llibre realment jo crec que t'agradarà molt. Jo no sabia si l'Arnau era lector o no, però li vaig dir, mira, jo et deixo el llibre i te'l llegeixes a veure què et sembla. I vaig pensar, no se'l llegirà, perquè és que, o sigui, per mi jo havia tingut un moment d'excentricitat, no? A mi a vegades m'agafen aquests moments com de boja, en plan, no, te'l deixo, ja me'l tornaràs, t'encantarà aquest llibre, com gairebé de mare, no? I de sobte, després vaig pensar, bueno, crec que he fet el número i a més crec que no se'l llegirà. Bueno, em va obrir al cap de 5 hores per dir-me, me l'he llegit i m'ha encantat. Llavors jo crec que realment és una bona porta d'entrada de tot el món de Zweig. Estic molt contenta que l'hagin editat a Petits Plaers, perquè és que és tan mono aquesta portada amb el taulell d'escacs, o sigui, és tot perfecte, no puc estar més a favor de que ho hagin fet, m'hi trobes en aquesta lluita. I després, evidentment, com tothom, m'estic llegint el nou llibre d'Irene Solà, de fet em queden literalment com 3 pàgines, i la veritat és que m'ha agradat molt. Mira, és que el porto aquí, perquè l'he anat arrossegant i portant al bolso durant tots aquests dies. La veritat és que m'ha agradat molt, ho he de confessar. També és veritat que no sé fins quin punt transcendirà, en el sentit que, per exemple, Canto jo també recordo que em va agradar molt i literalment, no és broma, nois, no recordo res del que passava. En plan, res. Tinc amnèsia, no recordo res. És una mica fort, perquè, clar, ja et pot agradar molt un llibre, però realment si no deixa una mica de pòsit, després dius, bueno, quin greu. Però és veritat que aquest llibre, a més, m'he escoltat tot d'entrevistes de l'Irene, perquè, clar, jo estic absolutament boja i és com, vale, de sobte vull saber-ho tot. I m'agrada molt com també la idea sobre el que ha construït, sobre la qual ha construït la història, no? Té com tota aquesta cosa sempre amb la tradició, que a mi m'agrada molt, i a mi la veritat és que em funciona, jo soc aquest tipus de catalana, a mi m'enganxes aquí amb aquest tipus de temes, no? I després és veritat que és una cosa, o sigui, en alguns moments a mi se m'ha fet dura de veritat de llegir, perquè és molt, o sigui, per mi és bèstia en alguns moments, en plan passen coses que són com fortes i com moments de molt agressius i coses així, en plan, això no és un spoiler perquè t'ho expliquen just al principi de la novel·la, però per exemple hi ha un pavo que se li mengen tots els germans uns llops. Pot sonar com de broma, però a mi de veritat aquestes coses m'impacten. A més la Irene té una manera d'explicar-ho i d'anar-te colant com totes aquestes informacions que realment
A mi em deixen trasbalsada, però perquè ja sabeu que jo és que de veritat em poso el Rei León i amb la mort de Mufasa m'ho passo malament encara ara, tot i que ja sé què passarà, no? Llavors, bueno, és un llibre que en alguns moments és molt tenebrós, però jo l'havia sentit amb ell a les entrevistes justificar com de dir, bueno, és tenebrós, però també té com molt els seus moments de llum i com una cosa molt esperançadora en el fons, i és veritat, en plan, té com una energia també molt maca en alguns moments, i a mi m'agrada molt, la veritat, i com o sigui, com està construït a nivell de línia temporal, tot. Bueno, a mi l'he gaudit, punto. Llavors ja anirem veient fins quin punt m'ha calat o no, però de gaudir-lo l'he gaudit i m'ha agradat molt i ara mateix em diria que és el que més m'ha agradat d'ella, de llibres. També és veritat que parlo absolutament, és com si no me n'hagués llegit cap altre, perquè és que com que els oblido absolutament, però sí, m'ha agradat molt. La veritat és que l'he gaudit i us el recomano moltíssim. Jo crec que no cal que el recomani perquè absolutament tothom ja se'l deu estar llegint perquè realment hi ha molt de hype, que aquesta és una altra cosa com que m'interessa moltíssim, no, de la Irene Solà, que jo crec que també ens passa a tots, en plan, el fenomen és tan fort que és impossible que no t'interessi o que no pensis, vale, què està passant aquí, saps? En plan, per què això? Perquè és que és molt bèstia, vull dir, no estem parlant d'un petit fenomenet, no, estem parlant d'un fenomen amb totes les lletres, de que tothom realment s'està comprant aquest puto llibre, llavors penses, què té aquesta noia d'especial, no? Perquè tothom estigui així, i a mi la Irene sobretot té una cosa que és que sempre, Irene crec que es diu, potser m'estic equivocant, però bé, que sempre m'agradarà molt, que és aquesta cosa que és que realment a ella el que li interessa és escriure, en plan, que no s'està per merda, saps? Que és com quan és el moment de la promo fa les seves entrevistes, però després se'n torna allà on estigui, a Malla o a no sé on, a escriure i a fer-ho seu. Llavors és com, vale, jo estic molt a favor de la gent que no s'emmerda, saps? En plan, que és que si realment el que tu vols és escriure, no et distreguis amb putes bessures. Llavors ell això realment ho fa molt i és algo que fa que l'admiri molt, perquè crec que és molt difícil mantenir aquesta posició, no? I no deixar-se emmerdar per tot, i penso, molt bé, ets una absoluta crac, només per això, i en plan, m'agrada molt, perquè deu haver rebut unes pressions de tot arreu i tot i així ella ha aguantat, fa els seus llibres, però deixeu-me tranquil·la i això m'agrada molt, de veritat. I una altra cosa que m'agrada molt és que quan li vaig fer follow a l'Insta ella ja em seguia. Petits detalls de la vida moderna, nois, la globalització és això, les xarxes són això, tot es tradueix en això. Una mica aquesta és la review literària del meu mes de maig. Fa gairebé vergonya dir-li review literària perquè, m'he llegit 2 línies, però ha estat un mes complicat i jo sé que vosaltres em podeu entendre. Ara començaran una mica més els mesos de caloreta, la universitat quedarà en un altre plànol i llavors ja podré dedicar més temps a les lectures. Que vagi molt bé, nois i noies, com sempre. Quedo pendent de llegir les vostres sinceres reviews. Que vagi molt i molt bé.